benvinguts a tots i totes. Em fa una especial il·lusió i presentar aquesta nova associació, una associació contra el càncer, una associació nascuda aquí a Fiera, que fa uns mesos, degut a una inquietud, per una manca de voluntariat, de gent d'aquí a Fiera, que té un interès en millorar i ajudar a aquestes associacions en contra el càncer, que no són fàcils, que tots, malauradament, tenim algun cas a prop i que l'hem viscut, i el coneixem, i som coneixedors, i l'única manera de lluitar contra això és intentant col·laborar amb aquestes associacions d'alguna manera o altra, en què sigui altruistament. La nova junta que avui us presentarem, encapçalada per la Lola, que tots la coneixeu, i altres membres de la junta que estan avui aquí, el que volíem fer avui és fer aquesta primera presentació, explicar en què considera aquesta nova associació, amb quins valors arrenquem, de quina manera podem col·laborar amb ells, i res, una miqueta deixar la veu a la presidenta de l'associació, que és la que encapçala d'això amb un seguit de gent que, tot i ser no ser de la junta, molta gent segurament hi col·laborarem, i que ens expliqui de primera mà de quina manera podem ajudar-los per poder lluitar entre tots amb aquesta associació i amb altres que també fan una bona causa. D'acord? Lola, endavant. Molt bé, gràcies. Que ens ha ajudat molt poder tirar això endavant. Doncs presentar que som, doncs mira, un grup de dones i homes que tots hem passat pel mateix i altres que són doncs unes amistats fervents nostres també que ens ajuden. I aquesta associació està junt amb la delegació que tenim a Igualada, que abans només era a Barcelona i ara ja la podem tenir aquí a la comarca, i serveix per donar material, diguéssim, de una persona no pot caminar perquè doncs, la quimio l'ha deixat les cames, no pot, tal, doncs et deixarem una cadira, necessites un llit, també te'l deixarem. T'has quedat sense feina perquè tots sabem que aquest tractament dura més d'un any. Tenim advocats gratuïtament que estaran per tu i t'ajudaran pel que sigui. Hi ha psicòleg personal, es fan tallers de psicòlegs i tot això és gràcies a tota la gent que dona pel càncer. I doncs dir-ho que ja vam començar per la diversitat, avui ho fem per càncer de mama i el dia 11 de novembre aquí mateix farem, que ja us ho farem saber, doncs vindrà una doctora nutricionista de l'Hospital d'Igualada que ens parlaran de tot el que es pot menjar, no es pot menjar, el que fem bé, el que no fem bé, d'una manera molt amena i divertida. I us convido a venir el dia 11 a les 7 aquí al Casal. Vinga, gràcies a tots per venir. Presentaré la junta, l'Assumpció, aquí, Assumpció. Assumpció, el Miquel, el Francesc, el nostre Francesc, aquí tenim l'Augur Comiat, aquí tenim la Neus, els que estan convidats i els que no ho sàpiguen. I d'això és doncs, que avui acabarem la festa fent, vindran el grup de Falcons de Piera, que ells ensagen sempre el divendres, i avui ens vindran a ensajar davant nostra i ens faran unes quantes figures, aquí al carrer Sant Cristòfol. Després, al millor ve algun voluntari que tocarà i cantarà, i més tard, a partir de les 9, tindrem els grups de gospel de l'Escola de Piera, de l'Escola Maria Casa, ai, Maria Escolà Casas, de l'Escola de Música de Piera i del gospel de Castellbisbal, que ens tocaran unes cançons. Donarem coca, que ha portat la gent voluntàriament, i ja està. I ara us voldria presentar també, perquè nosaltres som els de Piera, i ara ha vingut una persona molt important, que jo us he dit abans que hi havia aquesta delegació Igualada, ha vingut una persona, però ha vingut una altra molt important, que es diu Assumpta, que ara neguem amb la càmera, que us la presentaré, que per mi ha estat molt important, ha estat una infermera meva,
per portar el meu cas i que ha vingut des d'Igualada aquí. Junta, anem cap allà. Sí que estic molt contenta d'inaugurar això. Molt contenta. A més a més, perquè com que ella està a l'Hospital d'Igualada, ha volgut fer encara arribar més lluny, tot i que a Igualada, a l'hospital, també s'ha fet la campanya, el dia 27, a les 9:30, el Teatre d'Òdena, que és el poble d'Òdena, s'ha ofert el seu teatre, per el càncer de mama, farem l'obra Aló, aló, que vam fer aquí a Piera Candelera. Ah. Càncer de mama. Matriu, pulmó, pàncreas, infàl·lic, còlon, pròstata, ossos, pell, masses varietats. Quan t'ho diuen, entra la tristesa. Es pica el cos. Passa per davant teu tota una vida que ja has viscut i ràpidament la pandèmia, que et planta davant la porta de l'incògnit, que es pot obrir i tancar-se. En un mateix moment i en una hora, en un temps limitat en què no vols pensar, o penses com resoldre-ho o amb les persones estimades. I aquest és el teu primer pensament del dia, cada dia. I tires endavant amb la teva càrrega, adores la vida. Van i tornen les preguntes, sense resposta. Tu hi poses optimisme. Els qui t'estimen hi posen companyia, esperança i fe. Avances amb peus indecisos, et dones a descobrir la ciència. Ella es dona a fer de tu noves conquestes, nous avanços, nous descobriments. Et compres una perruca. Els que papallonugem al teu darrador, volem ser aquí silenciosament per apoyar-vos. Tenim fe en vosaltres, en la medicina que avança i en l'amor humà que tots plegats sabem donar-nos. Endavant. Com a convidada, he vingut perquè també em toca de prop, a casa meva. La meva mare, que afortunadament està aquí, també ho ha passat. I estic molt contenta de dir que després de 20 anys encara està aquí. I em toca molt de prop i sobretot feu-se moltes revisions. Estigueu molt pendents. Jo sempre em rondinen perquè no me les faig totes, i ho haig de dir, però ho intentarem. I que sou molt valentes i sou unes guerreres. I que us estimo molt. Jo us vull presentar primer una persona molt important, que fa una feina molt important a l'Hospital d'Igualada, que és el coordinador de voluntaris d'oncologia. Ell se'n cuida de tots els malalts, el que tenen, com estan avui. Ens explica com ha passat la setmana, el que hem de dir, el que hem de fer. És un mestre de com ho diria, de donar-te una alegria a tu perquè la vagis a repartir a la gent que ho necessita i de la manera que ho has de fer, perquè ell sap com ho necessita. Es diu... Ara me'n recordaré com es diu! El Marc, us presento el coordinador de voluntariat. Dues paraules, Marc. Va, explica la feina. Va, explica, explica. Bueno, res, a veure, diem que nosaltres fem una feina de coordinació, però que, òbviament, sense els voluntaris, no, que són aquestes persones que deixen part del seu temps, del seu esforç, de la seva motivació per venir a ajudar-nos, nosaltres no podríem fer res. Nosaltres moltes vegades ho parlem amb la Lola i amb altres voluntaris, la gent que és una... A vegades diem feina, a vegades no és una feina, és una activitat que és dura, que és complicada, però per altra banda també ens aporta molta satisfacció.
Eh? Llavors, doncs, igualment, un aplaudiment per ella, per tots els voluntaris que estan i que donen la cara cada dia i sense ells no podíem moure. Nosaltres som la Junta de Piera, però tenim un cap. Quin és el nostre cap? Doncs aquí el tenim. És l'Èlia, que està a la Junta d'Igualada. Èlia, vinga. Bueno, jo soc la coordinadora de la Unitat Territorial de la Noia. Fins ara era una altra noia que es deia Blanca, però ara m'ha traspassat a mi. De fet, fa molt pocs dies que ho soc, o sigui que encara no estic posada ben bé amb el tema, perquè jo fins ara era la treballadora social d'Igualada i la Noia, val? Jo portava tots els casos socials i bé, ara m'he incorporat amb això i bé, que estarem en contacte i que farem moltes coses junts. Voldria explicar que allò que jo he dit així una mica ràpidament i de la meva manera, sí. del psicòleg, de l'advocat, per la gent que necessita, no? Que tu puguis explicar si m'he deixat alguna cosa. Va, és que ja hi era quan explicat això, però... Si ho vols explicar? Bueno, des de la Unitat Territorial de la Noia, el que oferim és tenim un psicòleg dos dies a la setmana que dona suport psicològic tant als pacients com als seus familiars i després tenim el que estic fent jo fins ara, que és el treball social, que donem suport a totes les persones que, clar, quan tenen la malaltia, doncs moltes vegades hi ha disminucions dels ingressos, la malaltia en si porta una sèrie de gastos afegits, que per tant la gent, quan tenen l'impacte de la malaltia, si a sobre tenen tots aquests altres temes, doncs nosaltres intervenim amb aquestes persones. És sota una valoració, perquè clar, no es pot ajudar a tothom, però bueno, sí que és veritat que s'està ajudant a moltíssima gent. I aquests són els dos serveis que tenim aquí a Igualada, a part del coordinador de voluntariat. I després a Barcelona sí que ja tenim moltes més coses, però clar, llavors ja t'has de desplaçar fins allà, però allà sí que s'està obrint això que deia, un servei jurídic, encara està als inicis. També hi ha una fisioterapeuta, també hi ha una nutricionista, es fan moltíssimes activitats, és un espai molt gran que s'ha obert a travessera de les Corts i es fan moltíssimes coses. Vull dir, això, si esteu interessats, ens doneu el mail i us enviem tota la informació que es fa a Barcelona. I aquí a Igualada també fem activitats, clar, també fa un any que hem començat i s'ha d'anar dinamitzant molt més l'espai. I això també entre tots, no?, ho podem fer. I res, que si voleu us envien la informació, ens en feu arribar el vostre mail i ja està. Molt bé!
que són molt difícils, però que gràcies a això moltes vegades aconseguim suportar-ho i millorar-ho i superar-ho. Per tant, a riure a tope. Ja.
com és el càncer de mama. Després dir que, com han preguntat a Ràdio Piera, que si necessitava, perquè necessitàvem tant, que semblava que ja ho teníem tot fet, que no s'havia d'investigar perquè tants diners i allà, doncs sí, es necessita encara. I també he dit que del càncer, en general, s'ha delatat molt. Però també hem de... Vull dir ara, perquè tinc la Pauli aquí, que és un exemple, una persona lluitadora, perquè sabeu que hi ha més malalts de cardiovasculars, més morts, que de càncer. I aquí tenim una noia lluitadora que ha sobreviscut el seu... El seu cor! Ha sortit la Pauli! I aquesta cançó de Manu Rubens, que ella, volia tant i tant, i aquí la té! Oh.
sea de nuevo.